un tiquet d'entrada i una taquilla per entrar al fabulós món de l'escola. Així han preparat la tornada de l'alumnat al Col·legi Sant Josep el dimecres 8 de setembre, dia que arranca oficialment el curs escolar 2021-22. Enguany la Covid ens deixa una miqueta més d'espai per a que puguem gaudir d'aquest moment. Els nanos, els xiquets, els agrada els inicis de curs perquè es retroben amb els seus companys com a leitmotiv, com a fil conductor del curs que comença, i que es diu Viatge al centre de la Terra. En el Col·legi del Campès, en canvi, eren herois mediambientals per rebre este curs 21-22 al nou alumnat. En l'escola cada any pues, hi ha una temàtica, en l'escola hi va haver una temàtica mediambiental, anem a superherois, superheroïnes... Un curs com l'any passat marcat per la pandèmia de coronavirus. I la mascareta obligatòria dins de l'escola per part de familiars i de tot el personal. Però amb millors expectatives. La distància de seguretat que en algun... que en algun cas, o en este cas, es redueix una miqueta. Pel que fa a l'alumnat, a les portes dels col·legis, moltes caretes d'alegria en este reencontre amb els amics. A ver si canvia un poco este tema del coronavirus. Motxilles noves i acomiadaments dels pares. Alguns venien en autobusos o altres caminant. Alguns ja tenien ganes de tornar a classe. Mucha, mucha. Para ver a mis amigos, por conocer a los profesores y hacer muchas cosas. Porque quería ver a mis amigos y tenía ganas de venir. Altres, en canvi, no ho tenien tan clar. Más o menos. Me va gustar estudiar. Encara que per alguns este inici de curs era un poc més trist. Se fue un amigo que estaba conmigo y se fue a otro colegio y como que no me daba muchas ganas de ir al cole. Altres encara recordaven les coses que havien fet en l'estiu i lo bé que se ho havien passat en vacances. Un poco con la consola, jugar a futbol, nadar en la piscina. Per algunes xiquetes, en canvi, l'estiu havien enyorat els amics i ja tenien ganes de retrobar-se en el col·legi. Es que sí, perquè en casa pues, estem molt avorrides i no podem fer quasi res. Els pares també tenien ganes de que arrencara el curs i de tornar a la rutina. Sí, claro, que para volver a la rutina y nada, ya empezar el siguiente año con el cole para que vayan aprendiendo. Por un lado sí, pero por otro lado la vuelta a la rutina a veces es dura también para todos, o sea que... Pero bueno, sí, la verdad es que ellos tienen muchas ganas. Porque nuevo curso, nuevos profes, todos los amigos... I enguany més, ja que la vacunació i la millora de les condicions sanitàries fa tindre més tranquil·litat i millors expectatives. Sí, más tranquilos, de momento, vamos, nos hemos liberado. També pels professors i els directors dels centres educatius tenen millors sensacions de cara a les mesures sanitàries per la Covid-19. Després de quan han passat, es nota pues, que les famílies estan acostumades, ja no està l'ansietat que n'hi havia a principi de l'any passat, de què anava a passar i com s'ha d'organitzar tot, perquè la gent ja ho té ja assumit. Malgrat esta millora de les condicions sanitàries, continuen amb les restriccions i mesures que ja varen dur endavant el curs anterior. Els col·legis van ser zones segures, va haver una tasca impressionant dels professors que van estar molt implicats en que això correguera. Òbviament està ahí, hem de continuar amb certes mesures de seguretat. I pel que fa a les ganes d'estudiar... Estudiar! No tinc moltes ganes! No! I a les assignatures preferides, no tots han coincidit. Plàstica. Matemàtiques. El que estava clar és que dimecres 8 de setembre era un dia ple d'emocions i reencontres i ja es notava un poc més d'alegria que l'any anterior. L'any passat un poquet més, però ara com que ja m'he acostumat. També a l'Institut La Vereda ha arrencat el curs. Dimecres era el torn de nous alumnes de primer d'ESO, un canvi fonamental en les seues vides que ja han notat a l'entrada a classe. Saben que enguany hauran d'estudiar molt més, almenys tenen una agenda per organitzar-se este important curs.